Sant Pere de Vilamajor es troba just a mig camí entre Barcelona i Girona, dins de la reserva de la biosfera del Montseny, amagant tresors patrimonials i paisatgístics que et sorprendran. Aquest petit secret ja el coneixien al segle XII els comtes-reis de Barcelona i Aragó. Van fortificar el petit poble de Vilamajor i hi van instal·lar el seu castell de repòs, per venir a fer les seves escapades pel Montseny. De fet, cada any, el primer cap de setmana de novembre, viatgem en el temps del Vilamagore medieval per celebrar el naixement del rei Alfons al castell de Vilamajor. I encara que els anys passin, continuem rebent tots els visitants amb els braços oberts. T'esperem al Centre d'Informació La Mongia, l'antiga casa del monjo, on et proposarem tot tipus d'activitats i llocs per descobrir. Sento que el sol avui surt per mi, que el benestar m'arriba ben endins. Visites guiades al temple que fou anomenat la Catedral del Vallès. Avui no és un dia qualsevol, si puc gaudir del que tinc més a prop. El Vallès enmig d'arreu. La Torre Romànica de la Força. El Centre d'Art La Rectoria. El passeig fluvial. 10 senders de senderisme senyalitzats per la plana i la muntanya de Vilamajor. Bons restaurants, ermites centenàries, fonts fresques, cims amb vistes privilegiades i jocs per descobrir racons que t'encisaran. Deixa que et sorprenguem!